nosaltres, perquè ara hem d'agafar aquesta cinta que us ha ensenyat el Josep Maria, hem d'anar cap a la tele i decidirem les imatges, de totes les imatges que el Josep Maria ha gravat, que ha gravat 15 minuts d'imatges, triarem les que més ens agradin per fer només una notícia d'1 minut i mig. Les notícies que veieu als informatius o al telenotícies, sabeu el que duren? Duren com a molt 2 minuts. I nosaltres estem tot el matí treballant per fer una notícia de 2 minuts. Ara anirem cap a la tele, triarem les imatges que més ens agraden, ho prepararem tot ben preparat, que es diu editar, i farem la notícia per explicar que aquí a l'escola hi ha hagut nens que s'han posat malalts, però que sembla que ja la cosa va passant i es va tranquil·litzant.